Òmnium Cultural del Berguedà va organitzar una conferència a la sala petita del pavelló de Suècia aquest dijous, reservat als socis de l'entitat i membres de l'ANC, a càrrec del mitjancer internacional Andreu Ginestet. L'objectiu de la xerrada era doble. D'una banda, explicar el projecte de creació de grups de treball al voltant de la mediació per resoldre des de diferents àmbits el conflicte entre Catalunya i Espanya, i també reflexionar sobre com trobar solucions a partir de diferents camps d'estudi. El que volem és aconseguir consolidar les bases per crear una pau que permeti, per exemple, un procés civil, un procés de treball que porti potser a una situació futura en la que es podria parlar, per exemple, d'una independència sense rebre castanyes. Aquesta situació, el 2012, jo la vaig veure venir tal com la tenim ara, i suposo que no he sigut pas l'única persona que ho ha vist venir d'aquesta manera, sinó que penso que hi ha molta gent que sabia que això podia anar malament i que la situació podia tornar-se lletja. I aquesta política que vivim ara doncs era una política, diguem, que potser era una mica massa idealista, potser una mica massa somiadora, potser una mica massa arrelada en l'esperança de la validesa de la democràcia. Però a nivell de sociologia som molt realistes perquè som molt crus i perquè veiem, per exemple, doncs, que la tendència a voler o defensar o estimar la democràcia des dels anys 30 al segle XX, és a dir, des de 1930, només ha fet que baixar. Segons Ginestet, si es vol resoldre el conflicte entre totes dues nacions, l'espanyola i la catalana, cal fer feina discreta, sense focus mediàtic i entre personalitats influents en mediació per trobar solucions. Veiem que la independència és una possibilitat, però que s'ha de treballar a fons. I treballar a la independència representa fer una feina de fons. I per mi és una feina de la pau, perquè com a mediador de pau doncs, he treballat a nivell internacional en molts conflictes. I en aquestes negociacions, que han sigut negociacions que he portat de l'any 2002 fins a l'any 2017 de forma presencial, és a dir, que jo era a la sala com a negociador, doncs hem negociat conflictes que no han aparegut mai a la premsa, dels que no s'ha parlat mai a la premsa. Situacions que no han sortit en cap diari, mai. Situacions que s'han negociat a porta tancada amb gent convidada. O sigui, el senyor que és el secretari general de Defensa dels Estats Units, que és el jefe del Pentàgon, i ara si dic el nom, què passarà? Si dic jo el nom, què passarà? Per què m'aturo? Ojo amb el que publiquem. No podem publicar qualsevol cosa. Jo puc dir el nom, però sempre tindrà conseqüències. I si vosaltres publiqueu el nom, tindrà conseqüències. Si veiem la foto i en parlem, no tindrà conseqüències. Però quan estigui en off. I això és la diplomàcia silenciosa. En la mateixa línia, Ginestet va advocar per un canvi de mentalitat de la gent de base, menys idealisme romàntic davant d'un món al qual es mou per interessos econòmics, contra els quals s'ha de lluitar amb un canvi de mentalitat en el dia a dia i en les petites coses, i sobretot més realisme per enfrontar-se a un adversari al qual té el monopoli de la violència. Nosaltres podem, com a ciutadania, treballar amb un treball de fons que fem, amb coses pragmàtiques, amb tot allò que és realista, amb tot allò que és positiu, perquè, per exemple, doncs, ens permet conèixer-nos els uns als altres, ens permet treure'ns de sobre les pors que podem tenir, perquè, clar, enfrontar-se a la Guàrdia Civil causa respecte, perdonin, però no és una cosa que fem cada dia, s'ha d'aprendre. I, per tant, és una feina que s'ha de fer de preparació per enfrontar-te a aquest tipus de situació. A la conferència, la qual forma part de les accions de formació i divulgació d'Òmnium Cultural, hi van assistir una trentena de persones.